amics consellers, la Assemblea d'Aran inicia aquesta sessió extraordinària del plen del Consell General d'Aran. Iniciem amb el punt número 1, que és l'aprovació i procedís del requeriment de documentació a l'adjudicatari de contractes del Servici d'Assessorament Jurídic en matèria d'urbanisme mitjançant procediment obert en tramitació ordinària. En aquest cas, li passaria la paraula en un moment a la Secretaria General d'un repàs de la informació que ja se va llegar en la comissió informativa. És un tràmit més ordinari, és a dir, s'ha de demanar una sèrie de documentació prèvia a la seva adjudicació i l'òrgan de contractació competent és el ple, per tant ho ha de fer una mica això. D'acord, gràcies. Seria la paraula al grup de Convergència. Bon dia, magnífica síndica, magnífica consellera, magnífics consellers. Nosaltres estem d'acord que hi hagi un servici d'assessorament jurídic en matèria d'urbanisme. Molt bé, doncs passaríem ara a votació. Vots en contra, abstencions, vots a favor. Força gràcies. Passaríem ara al punt número 2, que és l'aprovació inicial se procedís del Plan Estratègic de Subvencions de 2027-2029 del Consell General d'Aran, que ara saben que hi ha un tràmit que se cada 2 anys. En aquest sentit, diguem-ne, el sentit del plan no diferís en excés dels anteriors. Sí que en determinades línies d'ajuts, per no dir en totes, s'ha fet en aquest cas, en aquest plan, un especial incís en aquello que veig amb la presència de l'aranès en totes aquelles publicacions i accions que en aquelles subvencions hi ha d'haver. La no presència de la llengua aranesa en totes aquelles accions que siguin susceptibles de demanar subvenció, diguem-ne que serà un punt negatiu i, per tant, probablement aquesta demanda no entrarà a l'agents de subvencions. Sabem que la qüestió de la llengua és primordial, pensant que en tot això que el Consell General d'Aran col·labora o financi la presència de l'aranès és preeminenta per a que també hem ajut a aquest punt que encara hi era d'una manera més succinta. Per tant, passaria la paraula ara al grup de Convergència. Vam estar d'acord, considerant que hi ha d'haver un protocol davant de subvencions, establir objectius, el procediment, que hi hagi la subvenció dels diferents graus, que sigui clar el procediment i que hi hagi transparència en això. D'acord, força gràcies. Doncs passaríem també a la votació. Vots en contra, abstencions, vots a favor. Força gràcies. Passam al punt número 3, a l'aprovació inicial se procedís de la modificació de crèdit número 2 de 2026 del pressupost general del Consell General d'Aran. En tot cas, en un breu explic tècnic, li passaria també la paraula a la intervenció del Consell General d'Aran, segons que ja després les resultats. Sobre comentar respecte de la modificació del pressupost, que bàsicament són suplements de crèdit de les partides que han quedat un xinyau fuertes, diversos crèdits extraordinaris. Aquests són finançament mitjançant l'acord de finançament amb la Generalitat de Catalunya i també a part amb el romanent de tresoreria positiu de l'any passat. D'acord, força gràcies. Com ben reflexau en la intervenció, el que se tracta d'actualització de partides. Com les comentàrem, era que més destacaria com a crèdit extraordinari en aquest cas seria el projecte de la factoria audiovisual, que ja començarem a informar en darreries d'estat passat, amb el Congrés d'Intel·ligència Artificial i Llengües Minoritzades, i que després també, com les informarem, s'ha demanat diferents ajuts en finançar-ho. Com se reflexava, aquesta modificació apenas ha servit romanent de tesoreria i comença ja a neurir-se del nou finançament que, com saben, sigui que la realitat ha comptat del mes de l'any. En tot cas, de la qüestió, els passaria també la paraula al grup de l'oposició. Nosaltres no ens vam abstenir perquè la llei de gestió interna nosaltres no hi participem.
D'acord, doncs passaríem ara a votació. Vots en contra, abstencions, vots a favor. Força gràcies. Passam al punt número 4, que era aprovació se procedís del model de control intern en règim de fiscalització i intervenció limitada prealable de requisits bàsics entre les despeses i obligacions i de control inherent a la presa de resum en compatibilitat com a procediment entre l'exercici de la funció interventura si els drets d'ingressi de l'entitat local o de les entitats del sector públic subjectes a funció interventura. En plus de tot aquest, com vostès podran haver captat, se tracta d'una qüestió molt tècnica, a la vegada passaríem la paraula als servicis generals perquè puguen explicar. Si vull comentar que concernant el canvi de model de gestió d'expedients, també harem un canvi en el model de fiscalització. Encara avui una fiscalització plena de tots els expedients que comportaven vera despena. Now passarem al nou model, que és un model relativament antic en altres administracions, més que nosaltres no l'aplicàvem per una qüestió de pràctica d'aplicació pressupostària, però un model que solet el que fa és un checking, o solet el que hauré de fer un checking als expedients, amb el qual era funció interventora i especialment transparent i clara a tots els departaments del Consell General d'Aran que són els dependents, perquè comprovar l'existència de la documentació de determinats formalismes sobre ella. D'acord, força gràcies. Si hi ha de la qüestió... I hem d'acord tant que hi hagi un model de control intern, que la funció interventora sigui clara i que hi hagi els lleis de resum del procediment d'exercici. Molt bé, doncs si els sembla podríem aprovar l'expedient per assentiment, també. Passaríem al punt número 5, que és d'acunde de l'informe 8-2026 de la Sindicatura de Cundes de Catalunya relatiu al servici escolar de menjador en els centres públics d'educació infantil i primària. A tal també com les explicarem en la comissió informativa, en els informes que emet aquesta sindicatura de Cundes són de les unes sotmetre-les al coneixement dels òrgans de govern d'Arenys, de publicitat. També s'han de els pertinents informes i auditories quan se parla de més d'un pressupost de més de 50 milions d'euros o de més de 50.000 habitants, aquest no hi ha el cas de la Val d'Aran, per tant, dam compte al ple del Consell d'aquest informe. Si hi ha qualque qüestió, hi ha un punt de la CUNDE. No, gràcies per la informació. D'acord, passaríem al punt número 6, el darrer punt de l'ordre del dia, que és la CUNDE del decret 0396 de 2026, de 24 de juny-sega, on se presenten les al·legacions que formula aquest Consell General d'Aran, a massa també amb els ajuntaments aranesos, al Plan d'Energies Renovables de la Generalitat, conegut com a Plater, que també en vam compte a l'aguest plen, que també les informarem. Bàsicament, ara a la demoram que passat el mes d'agost, que entenem que hi ha hàbil en l'administració, de començar a rebre resposta a aquesta al·legació i també, com a convencerem amb els propis ajuntaments, seguirem de prop totes les al·legacions que els ajuntaments han presentat. Hauran vist vostès també que hi ha més de 12.000 presentades en tot Catalunya, per tant, veurem també com evoluciona aquest pla. Si hi ha qualque qüestió? Si me permeten, que ja sabem que hi ha un document que ja he signat, que ja he enviat, que volíem dir que hi ha un procés que 3 anys, o 2 anys i mig, que s'ha començat, que no hi hagi hagut aquesta mendra simpatia per la singularitat d'Aran, a tal dins de l'Estatut de Catalunya, la llei de règim de la Val d'Aran, el règim especial de la Val d'Aran, davant de les seves compareixences també en el Parlament, hagi hagut un temps comenten d'haver-hi, veient que hi ha la singularitat en Aran i que òbviament que des del Departament de Territori, Habitatge i Transició Ecològica no la deixi arribar a l'Institut Català d'Energia. Totalment d'acord, consellera. Penso que en més de 3 anys, l'EU5 que s'inicia aquest pla,
és evident, Catalunya s'ha quedat en darrer en això que les energies renovables prenen tot i aquest darrer 10 anys especialment. Més també és evident, compartís que ets un pare, a taua que hem palès en aquesta al·legació, en aquello que hem traslladat també als propis ajuntaments, en que aquesta sigui la posició de país. El que no ens podem permetre, pensi ell, que s'ignore aquest estatus de la Val d'Aran, de la seva màxima institució, perquè tal com ha dit vostè, amb Merkel Estatut, amb Merkel la Llei d'Aran, segurament pendent els darrers 20 anys ha estat caucarrent que massa suent ha passat, ara haurà s'estut de legislar amb aquestes lleis, plans, ordenaments que poden afectar també el territori de la Val d'Aran. El Consell General de l'Aran en aquests moments manca certa musculatura per poder gestionar totes aquestes qüestions, més pensi que també vull aprofitar per agrair la voluntat de tots els municipis aranesos d'IGC a aquesta reclamació, perquè també és de cunde del sentit de país que ho hem entre tots, agrair-les també a vostès com a oposició el seu posicionament en aquesta qüestió i demorar, com a digui, que la resposta pogués ser almenys més enllà de tenir en compte les al·legacions tècniques que els ajuntaments han presentat, que tenir en compte rebrembar, i també que el govern també rebrembar que aquesta singularitat hi és per cau carrer. Per tant, en què així arribaria a aquest ple, gràcies a tots i penso que ja ens veurem en setembre. Força gràcies.